i gent de tota mena. Sobretot dones amb els seus fills per tal de comprar los queviures de tota la setmana. Però també d'homes, encara que avui sols en resten los més desvalguts, ja sigui per ser massa grans o lisiats. No sé què ser nosaltres, jo de jove era l'home més valent de Terrassa. Segurament sabràs que quan era jove es cridava via fora, via fora. Estava amagat en el paller del meu pare, la Pepeta. Bueno, és que allà tenia moltes feines. Ostres, bueno, ara... Bueno, jo vull dir una cosa. Jo de petit era molt treballat i un dia vas agafar la bota de... I agafeu carta. I tireu carta, que si no demà encara hi serem. Mira, Genís, què fas per aquí? Tu saps que és massa petit per estar tranquil. He vingut per si tenies alguna feina o algun encàrrec a fer. Avui no hi ha res. Mira, marxa perquè m'estàs estorbant el poc clientela. I bona olor de pa del dia. Molt bé, molt bé. Oh, sí, i tant, que et fa molt bon. Oh, Ja es nota que vostè sap molt de fer pa. i tant, i tant. No tindria un rossegó per donar-me? Sí, jo et dono un rossegó, i marxa. Marxa, que planteu al veïnat, però el planteu. Estan pujant pel carrer Major. Ai, Genís, amaga't bé que ets molt petit i et poden fer mal aquests bandolers. Potser només robaran les coses del mercat i marxaran cap a casa. Tots a Barcelona. Han anat a la d'esto de Sometent. No hi ha cap home, han marxat tots de la vila. Farem el que vulguem, atracarem i quan vinguin quedaran ben espartats. Ja ho veureu. Ja quedaran un pam de nas, que es fotin. No haver deixat les dones, els homes i els nens sols. Jo anirem al Boscamort i al Voltafluix a robar el Castell Palau i les cases del voltant. I jo, amb el Malcarat i la resta de la quadrilla, anirem a l'església de Sant Fruitós i a la capella del Sant Esperit. Aquests capellans babaus tenen molt or i molta plata. Quan ens vegin, es cagaran les calces. A mi me'n queda la casa de lo Consell, i el forn, i l'estanc, i la casa de les boines. Algú de vosaltres voleu vindre amb mi, m'acompanyarà a l'Atxarol i a l'Aquamacurta. Vale, doncs quan vingui quedaran ben fotuts. Sàpiguen que, mentrestant, los bandolers discutien quines eren les millors cases per robar i qui aniria a cada lloc. Les dones varen pensar un pla per deixar-los ben escaldats. Ajudades del capellà, los emborratxarien i mig enverinarien, amb herbes de la son barrejades amb el vi de les botes. Doncs anem per feina, que és tard i el més calent està a la higuera. Sí, anem per feina. Qui són? Atureu-vos un moment. Qui són aquesta gent que ve? Però si és el Calçasses del capellà! Sí, hi veu un exèrcit de 4 dones. Ai, que em desorino!
ningú surti ferit. En vostra bona voluntat ens oferim un àpat i un bon tiberi. Aquí teniu una miqueta de vi per fer un rajoler. Vinga, porteu, que amb aquest sol que cau estem ben assedegats. Hola, vingueu cap aquí, mengeu i beveu fins que ens ratipem. Una mica de ceba. Sí. No tinc sempre a punt pel que calgui. Però si el teu sector fot una pudor de peix passat que fins les mosques fugen! Nois, quines som que en ve. Podem fer una becaina i després ja robarem. Ja els quedaran ben fotuts. Descanseu tranquils, que si per cas que els sometem, ja us avisarem. I jo també faré una dormideta, ja n'hi haurà temps pel robatori. Faràs una castanya. Vinga, falleu, ja us podeu lligar i ben lligat. Que quan es desperti estaran ben sorpresos i espaventats. I sàpiguen vostès que així fou com los malvats bandolers foren enganyats, lligats, portats i tancats a la presó per un bon tanto de vi. Bé, un bon trago de vi, unes herbes i molt d'enginy de les mestresses de casa. Hem trobat la carretera, aquesta. Ràpid. Correu, veniu, que la guineu ja està al niu. I ben lligada i escarmentada. Poc voldran tornar a venir aquí a Terrassa a fer maldats. Això s'ha de celebrar ben celebrat. Vinga, va, fem rotllanes i els músics que toquin.
i pels carrers de la vila, festa que avui dia encara se'n recorden de tan bé que s'ho van passar. Primer van fer grans rotllanes, amb els músics al mig, per saltar, ballar, cridar i riure fins que l'ànima els va dir prou. També feren trets de celebració i per acabar-ho de festejar sortiren en comitiva per tots els carrers de la vila. Ara sonaran Tapem-nos les oïdes ben fort per protegir